tots, sóc l'Enric Alegre, director de la Freddy Jazz Band. I us vull informar que la Freddy Jazz Band està duent a terme el seu segon treball, el seu segon enregistrament. Per això us demanem la vostra col·laboració. Amics, amics de la Freddy, familiars, amics nous, gent que vulguin escoltar aquest segon treball. Us demanem la vostra col·laboració i ho fem a través d'un Verkami. Per què? Perquè és molt costós, és molt difícil dur un enregistrament d'aquest tipus. Tots els col·laboradors, a part, rebreu unes recompenses i un record de la Freddy's. Aquest enregistrament que estem duent a terme l'hem fet amb dos discos, amb dos CDs. El primer disc és un disc del repertori jazzístic estàndard, tots són temes nous, i fem temes a quatre veus, a dos veus, a veus solistes, i el segon disc és un disc molt més creatiu, molt més conceptual. Hem enregistrat temes del Charles Mingus, de l'Oliver Nelson. També us vull informar, i us vull donar a conèixer, que un bon amic meu, que és el Sergi Vergés, ens ha arreglat per l'ocasió tres temes. Un és l'home dibuixat, un tema molt emblemàtic aquí en aquest país, per Jaume Sisa, els tres tambors i el cant dels ocells. Dir-vos que la Freddy Jazz Band ha treballat de valent, ha tingut molta cura, molta disciplina per aquest segon treball i la veritat, estic molt content perquè sonen i toquen molt bé. Soc molt feliç de ser director d'aquest projecte que és la Freddy Jazz Band i per això, un cop més, us demano la col·laboració de tots vosaltres per dur a terme aquest segon treball. També és molt important per tots nosaltres i sobretot per ells donar a conèixer arreu, a teatres, auditoris, festivals de jazz, aquest treball que estem fent. Crec que s'ho mereixen i vosaltres podeu escoltar el que estem fent. Una abraçada a tots i espero que aquest segon treball us agradi. A reure!